El pas del temps dona perspectiva a tota fita aconseguida. El Mallorca de Cooper va suposar tot un moviment social. 11 anys després, Siviero Engonga i el Nano Soler encara recorden anècdotes d'aquells meravellosos anys. Tiraste aquí contra el Arsenal, el penal. La última empezó a tirar penaltis. Siempre los tiraba. Un gol de siempre había alguno que pilates, siempre había alguno que Un gol de muchos pilates. Altres veuen punts en comú entre el seu Mallorca i el que enlluerna aquesta temporada. Tant un equip com l'altre no tenia cracs, no tenia jugadors que destaquessin per damunt dels altres. No hi havia divisme, no? per així dir-ho. Tenien un bon entrenador i que el grup le comprende, que això per nosaltres també era clave, que en els anys de Héctor Cooper, Aragonés, com els anys bons. La humildad, no creerse demasiado todo lo que les está pasando y centrarse pura y exclusivamente en el siguiente compromiso y hacerlo de la mejor manera. Diuen que el més difícil no és arribar, sinó mantenir-se. Ells ho varen aconseguir i creuen que aquest ha de ser l'objectiu de l'actual Mallorca. Es pot mantenir, aquí hi ha una gran labor de l'entrenador, però sobretot mental, però bé, Manzano això ho domina i serà capaç de mantenir la motivació de l'equip. La final de la Recopa de Birmingham va ser el punt més àlgid del Mallorca de Cooper. Ara, el de Manzano també somia en grans fites. Ni ellos lo saben hasta dónde pueden llegar. Yo creo que si la dinámica sigue siendo la misma, este equipo puede llegar a donde se proponga. És la veu de l'experiència dels qui han contribuït a fer gran el club.